Què tal? Bona nit. Comencem aquesta inauguració de les carpes de Millennium i Cosmic Club. Una nit excel·lent. Per què? Perquè comença a fer calor, comença a haver-hi aquelles temperatures que a la gent doncs, li agrada començar a sortir a la fresca. La festa a l'estiu ha de ser la fresca, tu. I avui és un gran exemple perquè obren les carpes de Millennium i, evidentment, des de la comunitat Nightlife del Digital Hits no ens han pogut perdre aquesta obertura. Senyors, comencem aquest reportatge de l'obertura de les carpes de Millennium. Fins ara mateix. Ta-ka-ta! D'on veniu vosaltres? De Roses. De Roses. De Roses. Hem trobat molta més gent que ve de Roses. Heu fet un bus? Sí, no? Sí. Escolteu-me una cosa. Aquest estiu, què farem aquest estiu? Pues, farra-guarra. És que som la Tati i la Marti. Ah, vale, vale. Perdoneu, perdoneu, eh? Som la Tati i la Marti i lo parten. Escolteu-me, dediqueu-me un petit còctel. Què faríeu? Què us agrada a vosaltres? És que l'altre dia vam fer un còctel de taronja, pinya i valentines. Està bé, està bé. Ho potes a la batidora i... I molt de sucre, molt de sucre. Un moment, un moment. Torna a fer la batidora, sisplau. Però, escolta'm, no, aquest quin nivell seria l'1, no? No, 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 el nivell 7. I el 10 quin seria? El 10 seria... Però això seria com una mena de delfí, no? No. Et... Anem així! Demaneu una cançó, nosaltres la posem i vosaltres la balleu. Vale. Da igual, aquesta da igual. Vale, va, aquesta mateixa. Va, vinga, va! Aquest estiu? Què? Treballar. Treballar. I per la nit, a follar. Està bé, està bé. Està. Ho tens claríssim, eh? Clar, clar. Ets nòvia tu o no? No. Amb qui follaràs, doncs? Cada nit amb una diferent. Foto, xic-xac, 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 xic-xac. Hola, què tal? Bona nit, eh? Bonjour, français. Français. Sí. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Ho heu entès o no? Què tal? Todo bien? Good? It's very good? Very good tonight? In the beach? The carpes is the very good, eh? Fantàstic, espectacular. No hi ha nom, no tinc paraules, eh? Apa, adéu! Un gran pico. Teniu nòvio? No. No teniu nòvio. Solteres! Tots solteres! Veniu cap aquí. Veniu. Veniu cap aquí. Escolta'm una cosa. A veure. Hem d'anar al tanto perquè són solteres. Soltera. Però escolta'm, això ho hem de fer bé. Vale, bé. Us agrada aquest noi o no? No! T'acaben de dir que no t'agrada, no els no. agrada. Per què? Digue'ls per què. Dile que sempre hi ha una primera oportunitat. Digue'ls ai, m'han dit que us digui que volen una oportunitat. Que volen una oportunitat. És que costa molt, eh? Costa molt. Diu que costa molt. Costa molt? Sí, diu que costa molt. Perquè si no ens agrada... Clar, és que si no... Diu que clar, que si no n'hi ha, no n'hi ha, tu. Que sempre que conoce l'interior. Pues que te saque la ropa. Vols que t'ho digui el que m'han dit o no? Si és bueno, sí. Si és malo, no. M'han dit que t'espullis. Una mica. Sí o no? Un moment. Sí. Tu mateix. Vine. Quina nota li poses? Un 7, 5, un pelat, un pelat. Un moment. Què? Un 6. Un 6 està bé, no? Un 6, què tal, un 6? Un 6. Fem una cosa. Parlem, veniu cap aquí. Està clar, ja estic cansat de fer de comunicador. A veure, tu ets molt maca, vale? Jo que ets molt maca. A primera vista m'has agradat moltíssim. De veritat. És que no sé què dir en aquests moments. Al tanto, un segon, sisplau. Sembla que li agrades. En aquests moments no sé què li pots dir. Jo, és que clar, jo seguint jo, en aquests moments li faria una cara i m'aniria. Jo el veig bon tio. Jo també. Però per una nit, no. No. Tu vols una nit o més que una nit? Més. Més que una nit. Més no! Per què no? Però per què no? Tu t'atreviries a conèixer-la amb ella? A mi m'agradaria, però és que veig que no. Ell veu que no.
És que acabo de sortir d'una relació i ara no es pot tenir una altra. A veure, jo no dic relació. Primer, coneixe'ns, amistat i a veure què sorgeix. Bueno, vale, vale. Jo no. Provem-ho, a veure què passa. La part final. T'he escoltat. Un petonet d'amistat. A veure. Un moment, deixa'm apartar-me. Que elegante, eh? Sí. Sí, senyor, bravo! L'astre que tenim muntat aquí, escolta, amb la cabina de les carpes. I, evidentment, Miqui Pujol! Tio, m'agraeixeu sense pentinar, tio! Espera. Què tal? Olé. M'encanten les carpes, eh? A mi també. És un moment que cada any espero, perquè l'ambient és molt diferent. Estem aquí a la fresca, ja està molt bé, i bueno, tothom ha encantat. Escolta'm, la música serà la mateixa a la vereria, un mes estiuenca, com va això? La música és com a dintre primer, el que passa que, clar, evidentment és l'estiu, portem molts temes agraïts, en plan més ballaruca, més patxanga, s'ha de posar, evidentment. Es nota, no, punxar aquí a l'aire lliure? És un plaer! És un plaer. Mira com estem aquí. Jockey, d'aquí, no sé si podem dir light jockey, sí, no? Bueno, podem dir una mica... Podem dir una mica de tot, perquè la veritat és que, bueno, vam entrar aquí com a light jockey, però ens comencem a partir la sessió amb en Miqui, o almenys, l'apollem com podem. És el que dèiem amb en Miqui, escolta'm, ha de ser un plaer punxar aquí a l'aire lliure, pim-pam, vull dir, festa estiuenca 100%. Home, la veritat és que és una cosa que m'agrada, perquè és l'entrada de l'estiu, comença a fer bon temps. Es nota. Tenim la gent aquí a prop i és una cosa que per nosaltres és un plaer, estar punxant una de les millors carpes de Girona. Més gent que avui tenim aquí a la carpa de Millennium i Cosmic Club, i avui estem preguntant a una illa deserta, que s'acosta la calor, doncs què us enduríeu vosaltres a una illa deserta? Què passa? Més que res, ens en donaríem una noia cap a casa. Cap a casa vol dir cap a l'illa, no? No, ara ho has dit. Mira, nosaltres vivim a la costa. Ens en podem portar una a la platja i ràpidament... Diu unes quantes, per tots els amics, saps? Què més? Et falten dues coses. Dues coses. Beguda. Una noia beguda i... Ens hem de refrescar. I una mica de menjar. Està bé. Una mica de menjar. Menjar, beguda i noies. Què tal? Bona nit, eh? Bona nit, Dios. Felicitats. Moltes gràcies. Com estem? Molt bé. Tens el nòvio per aquí? Allà el tinc. Ballant. Aquí el tinc. Què tal? Bé. Felicitats i per molts anys, eh? Que sori. Aquest estiu, què farem aquest estiu? Aquest estiu... Viatge de noces o què? Ara parada... què farem a parada? Demà ja marxem, que fem l'avió. Jo no. Cap on anem? Cap als Estats Units. Com és que ha vingut a Millennium a celebrar, diguéssim, el casament? Us vau conèixer aquí o què, aquesta discoteca? Ens ho pregunteu al poble. Som nacions de tota la vida i havíem d'acabar aquí a celebrar-ho. No, bueno, els Sils és un poble únic, és un poble ben parit, gent ben parida, Millennium igual, vull dir que, a veure, que... Des que tenim 15 anys que venim aquí. Ja us diguem, que ens hem casat amb el Dusó, que va rematant aquí, amb en Pepe i companyia, Blanquera... Està molt bé. Carpes de Millennium, impressionant, amb aquesta calor que fa, doncs està molt bé venir cap aquí. Mireu, és que mireu, tota la gent que ens està veient ara mateix, mireu quin ambient que tenim aquí, perquè és impressionant. Escolta'm, venir a Millennium amb aquesta calor és maquíssim, eh? És maquíssim, una discoteca impressionant. I quan ve aquesta calor, d'on gust anar a aquesta discoteca, tio. Què farem aquest estiu? Aquest estiu, treballar com un cabron. Que no? Treballar. Algun viatget o... No, Ibiza. Cap Ibiza? Cap Ibiza, sí. Ah, està molt bé. Sí, i aquest... Amnèsia, per exemple. Amnèsia i Bora Bora i tot això. Molt aquest bé. Farà pastor. De pastor, sí o no? Amb les vaques i tot, a pasturar. Cap a Ibiza. A Ibiza també anirem, de festa. Imaginem que ens trobem a una illa deserta i només ens podem endur tres coses. No val dir ni ties, ni sexe, ni alcohol, ni tabac. Ui. Ho he posat difícil, eh? Platja, alegria i bons col·legues.
Molt bé. Et donaré un premi, et mereixes un premi. Però el més important és una bona amistat. Amb això vas a tot arreu. Aquest noi... Jo crec que aquest noi es mereix un aplaudiment perquè s'ha quedat bé per la tele, sí senyor. Doncs dic que estic molt content de poder haver vingut aquí. Estic molt content i passar una nit de puta mare. Bon rotllo amb tothom i tornar a casa contentíssim. Sí senyor, un aplaudiment, home, sí senyor. Sí senyor. El fotògraf és ella, el fotògraf és ella. Miquel, com estem? Perfecte, perfecte, avui més que mai. Pel nostre aniversari ens vas comentar una cosa, ja t'ho estan fent. No, això s'ha de fer bé. Què ens vas dir per carpes? Que us ensenyaria el meu progrés, però he hagut un petit problema i no m'he portat gaire bé, la veritat. No m'he portat bé. Es pot fer sempre excepcions, tu. Eh? Ara aquest estiu s'ha de recuperar això, eh? Bueno, jo prometo, no sé si sereu o no, però per la festa d'espuma, impecable. Queden dues setmanes, impecable, promès. Queda gravat, eh? Queda gravat, eh? Escolta'm, que vagi molt bé aquesta nit i a disfrutar-la. I a vosaltres també, eh? A tope, eh? Obertura fantàstica a Millennium d'aquestes carpes genials, que home, ara que s'acosta l'estiu, doncs tothom cap a Millennium amb aquestes fantàstiques carpes que avui hem assistit a la seva obertura. Si voleu recuperar aquest reportatge, ja ho sabeu, www.digitalhits.cat. Nosaltres acabem... Hem fotut a la piscina, no? Espera un moment, calcularem la temperatura, perquè és una cosa que hem de fer, no? Està freda, eh? Vull dir, aquí encara no ens hi podríem banyar, però jo crec que d'aquí un temps tots cap aquí, les carpes, i quan acabem tots cap aquí a fer unes piscines, de dalt a baix, estaria bé. En Miquel Vera, que ens ha comentat que no està en forma, no gaire en forma, doncs el tirarem cap aquí, que si neix una mica, que vagi a nedar una mica. Ens veiem, que vagi molt bé. Fins la pròxima.